Continua aquesta sèrie B de la història del Corte Inglés amb la ciutat de Mataró. Sembla que aquest ajuntament, sembla que aquest govern municipal no vol canviar la seva posició, la seva actitud respecte a un tema en el qual només anem a remolc de males decisions judicials i del qual la gent comença a estar-ne farta, per no dir que hi ha molts directament no hi tenen cap interès. Fins quan l'Ajuntament adoptarà aquesta posició de no fer res i començarà a agafar certes iniciatives com la que vam presentar des del grup de Junts per Mataró per fer possible que aquest solar del Corte Inglés tingués un ús provisional, un ús que no fos contrari al futur planejament que hagi de tenir aquesta peça i poguessin fer, per exemple, un aparcament provisional. Això significa mullar-se, això significa negociar amb l'operador comercial, això significa potser canviar planejaments a nivell de ciutat, però és que alguna cosa hem de fer. El que no pot ser és que ens mantinguem passius i inactius en una situació que no pinta gens bé per la ciutat de Mataró.